En Punt Televisió, València en tu mano. Hola, bona vespre, amics de En Punt Televisió. Estem així en Jessica Medina Campos, que és la periodista responsable del diari Nou Hort en Nou Torrentí, que és la que sap de falles de torrent, sobretot, i contem en la presència, i és un honor, en la fallera major de torrent del 2018, que és la senyoreta María Jesús Rincón Prieto, que és fallera de la falla Saragossa Parc Central. És així? Sí. Bona nit a les dos. Estem així a una setmana de falles, pràcticament, ja tocant, olorant a pólvora, i estem sobretot per preguntar-li què t'esperes d'aquestes falles i sobretot així la nostra experta en falles, Jessica, que mos diga també un poquet. Bueno, pues volvíem preguntar-le a María Jesús a ver si torna un poquet enrere i se'n recorda d'aquest moment, no?, que la van elegir, com va ser aquesta sensació. Pues la veritat que ara que ja han passat molt de temps pense que és un dels actes més emotius i més bonicos, i la veritat és que en aquest moment és una mescla de sentiments, d'emoció. Sempre penses, no, que tal volta vas a ser elegida, però sí que tens possibilitats d'eixir, òbviament, i més enguany que les majors eren tan poquetes. La veritat és que per el cap passen sobretot pensaments de com el faré, mare meua, el quin embolic, a quina mala hora vas signar el paper per a formar part de l'acord, però la veritat és que tot val la pena quan passa. Però en el moment que vas sentir tu no, te ho creies o te quedes un rato ahí? No, la veritat és que estava molt més emocionada per les xiquetes, perquè elles, òbviament, les fan molta més il·lusió, i quan arriba el moment és que pràcticament tan sols veia l'alcalde, i quan va sentir Maria ja me'n vaig a ficar a plorar, i a soles vaig escoltar l'emoció de la gent i no sé, jo me'n vaig a ficar a plorar, però la veritat és que en aquest moment crec que no pensava res. Després ja quan estava en el mig, que ja sí que veia la gent i tot, sobretot això, una mescla d'orgull, de responsabilitat, també de por, perquè realment no saps en el que t'has ficat fins que no estàs ahí dins. Vas assimilant? Sí, a poc a poc. Jo crec que inclús fins a la meva exaltació un poquet més, realment no... No te dones compte. No. Sí que saps que eres la fallera major. Que eres la representant de tota la ciutat. Així sempre, jo que soc del cap i casal, diguem, la fallera major de València. Vosaltres també teniu un paper fonamental perquè aneu a molts actes a representar a la vostra ciutat, la ciutat de Torrent, i inclús moltes vegades acudiu a actes que va també la fallera major de València. Sí, la veritat, i és que enguany he tingut la sort d'anar a molts, sobretot a Torrent no té tanta difusió els actes als quals jo vaig fora, perquè realment vaig a soles, junt a Alexia i la cort, normalment no sol vindre. Hem anat a moltíssimes exaltacions de tot el xassís, hem anat també a algunes presentacions de la comarca que ens han deixat. En Rocío vaig coincidir en els premis d'Ingeni Gràcia, en el torneig de pilota que es va celebrar així a Torrent, en el concurs de truc que anàrem a Benetússer, en totes les exaltacions. La veritat que molt bé. Bueno, jo sé que aneu, totes les juntes locals vos ajunteu, teniu al final una complicitat, aquestes falles majors, i és de veres que molta gent el que no sap és la quantitat d'actes al que acudixes tu com a representant de Torrent, perquè tu eres la representant de la teua ciutat, del món fallera de Torrent, davant de tots els demés. Entonces, què se fa? Que aquests actes i tal, que traus en aquestes convivències, al final realment esteu ahí, vos feu amigues, i sobretot el que me diuen sempre falles majors i les falles majors de València,
és que passa molt ràpid i després tens que començar a pensar tot el que t'ha passat i és emocionant. Sí, és el que jo te deia abans, que realment fins que no passa no valores realment, tu estàs en un acte i no valores aquest acte en aquest moment, no? I la veritat és que compartir en altres falleres majors d'altres localitats, en Rocío, és una experiència molt xula perquè realment són companyes que tenen la mateixa responsabilitat que tu, però en altres localitats compartim actes molt similars, la crida, tenim un grup de WhatsApp en el Xessís i totes va ser primer la crida a Dénia, després hacia Torrent, a Borriana, este cap de setmana va ser al Cira, a Dénia, i la veritat que totes un poc donant molts consells i la veritat és que és molt guai sobretot per això, perquè tens una opinió molt similar perquè totes estem vivint moments molt pareguts. Jo crec que és una part que no se pregunta a vegades, no? O no, en el que són les entrevistes generals no li preguntem i jo crec que és una part molt important que ells estan vivint, que és en veritat de ser representant de Torrent, en Torrent i fora de Torrent, i jo crec que és una vivència que ja se va endur també i records, moltes amistats i jo crec que també és molt emocionant perquè sobretot la gent el que no sap és que en Torrent el moviment faller és molt important, a més que Sapello a nivell de falles estava en la ciutat com a Junta Central Fallera, però que Sapello està, crec que el Torrent i el Cira ahí estan pegant-se una a l'altra en la quantitat de fallers i de falles que n'hi ha, entonces el moviment és molt important. La llàstima és que en la crisi s'endugué per davant un monument municipal que esperem pront el puguem tindre altra vegada perquè és un tema, vulguem o no, jo sé que elles sempre són molt correctes i diuen que no i tal, però sempre el tindre la teva falla, vulguis o no, no sé, és un coret ahí, un pessigue que tens ahí en el cor que dius, ostres, però sí que és de veres que en la vostra alegria, el que aneu a la quantitat d'actes que són monumentals, jo ho sé, per falleres majors que te diuen, mira, és que des de les 6 del matí que es comença a pentinar-me a ficar-me perquè ja vaig de guapa a tots els puestos, la vegeu com vaig. Que s'ha dit que té el rècord, en 10 minuts. Sí, se tenen que... arreglar-se, vestir-se, pintar-se i tot. Exacte, se tenen que arreglar, se tenen que vestir, se tenen que pentinar i quan ja van de valencianes a falles ja és monumental. Sí, és un treball darrere molt important. És molt important, a mi me diuen també, el recolzament familiar, el que la teva família estigui ahí, perquè a vegades és el que dius, 10 minuts, tinc 10 minuts, mamà, vaig corregent en el mòbil avui en dia, vaig corregent a casa, per favor, tinc-me el tratge preparat. Són dos fallers? Sí, enguany, després abans de jo ser fallera major de la meva comissió ja se van apuntar a la falla i la veritat és que sí, que al principi sí que, de fallera major de la meva comissió sí que estaven tots molt contents i ens feia il·lusió a tots, però a l'acord sí que és cert que al principi a ma mare no li feia molta gràcia, però que vaig així fallera major de Torrent i la més orgullosa del món i ara ja, vamos. És que és una responsabilitat realment, la quantitat de coses que la gent no sap que van a actes, a coses importants, a representar a la ciutat. Entonces, ahí està persones com ella valentes i sobretot la quantitat de coses que al final se te queden, que dius, no eres capaç al minut d'assabentar-te de tot el que passa, però després fas un poquet el record i dius, ostres, si tot això l'ha viscut jo. Sí, a més tinc una agenda personalitzada i m'estic apuntant tots els actes per quan acabe fer un resum i veure a quan s'ha anat al fi de l'any. I on t'ha vingut aquesta afició fallera? Perquè és des dels 5 anyets eres fallera de Saragossa. Sí, de Saragossa, sempre. La veritat és que gràcies a una amiga meua som molt amigues des de xicotetes i sempre estava a casa i la veritat és que la seva família és molt fallera, sa mare, la seva germana, el seu pare ho era i jo sempre estava a casa i sempre estava a falla, el que passa que no era fallera, anava amb ella i tal i al final son pare li va dir a ma mare, arriba un dia i he apuntat a Majes de fallera i ja des d'entonces fins ara ja que estàs tots els dies ahí, en la falla. Sempre. I bueno, també sabem que la teva falla estarà encantada perquè has sigut una representant major i és la primera vegada, sí que estigui Carla en 2013 com infantil, però és
és la primera vegada que és una representant major i la Falla estarà... Sí. Tot un honor per a la comissió, és de veres, és tot un honor sempre tindre una representant ahí a la cort i sobretot com a Falla Major és una meravella, perquè ahí tens la teva cara, la teva xiqueta que has cuidat durant tot l'any i ha estat ahí, que ara siga la representant de la ciutat de Torrent. Sí, la veritat és que tot el món de la meva comissió ja me volia molt i la veritat és que, òbviament, no pots estar tant com volies en la teua gent, però la veritat és que des del principi sempre apoyant-me, anarem tots a l'elecció i recordaré aquest moment per a tota la meva vida. En el moment en què me van elegir i ja pujava la gent a felicitar-te, estaven tots els meus amics ahí baix, com si fos una premiere d'una pel·lícula, tots ahí a punt per a pujar i la veritat és que molt emocionant, la meva presentació també i la veritat és que molt contenta i sempre que puc m'escape un poquet a veure'ls, però... I com sentiràs el calor de la teva Falla en la crida i què sentiments recordes del... Jo parlo molt en el meu president perquè le tinc molt d'afecte i molt d'estima i sempre le preguntava ¿me vas a hacer una pancarta para quan jo puja a la torre? No, si és que no tenim de temps, tal, i quan vaig arribar no tenia una, tenia dos. I la veritat és que en el moment en què vaig entrar a la torre, perquè una estava ficada en un balcó, ja me'n vaig a ficar a plorar, i quan puges dalt, la veritat és que les falles se m'han portat molt bé, perquè varen deixar a la meva comissió i a la d'Alexia enmig de la torre per a que poguem sentir-les més de prop i la veritat és que va ser impressionant. Vaig plorar al principi, després ja me'n vaig tranquil·litzar per a fer la crida i després quan vaig acabar una altra volta. Jo la vaig veure i estic impressionant. Se nota un poc nerviosa al principi però després quan t'arrenca la veritat és que ho feu estupendament. No és fàcil agarrar i davant de milers de persones, de gent que a més te coneix des de xicotet i tal, parlar en públic, va ser la representant no d'una comissió, d'una festa sencera. No és fàcil, la gent, ja volia jo que molta gent se ficara ahí perquè després dius, oi, se fiquen molt nerviosa, se fiquen així a plorar, doncs és que és normal. Sí, realment no eren, després jo ho comentava en la gent, que realment no eren nervis de que ho vas a fer mal perquè realment te la saps. Jo la vaig escriure, me la sabia perfectament, realment és l'emoció d'estar ahí, és un dels moments més emocionants per a tota Falla Major perquè realment pense que és un dels actes que te caracteritza com a Falla Major d'una ciutat, perquè tu com a Falla Major de la teva comissió pots tindre la teva presentació, fas l'ofrena, fas el trasllat, però òbviament una crida solament la pot fer una Falla Major de la ciutat. Entonces és una responsabilitat molt gran, entonces no eren nervis per fer-ho. Realment era l'emoció d'estar en aquest moment, veure tota la gent i òbviament pense que és un dels moments crucials perquè és la teva responsabilitat transmetre a tot el col·lectiu faller que ja estem en falles. Pues sí, també hi ha que dir que Torrent té molta tradició fallera i una de les coses que ho demostra és que este any tenim 8 falles del 50 aniversari i que ens conté Maria Jesús si ha anat a algun acte, alguna cosa que ella ens pugui contar, alguna anècdota... A molts. No a totes les gales que han fet he pogut anar, però sí que sobretot des del principi a la gala de Sant Roc, de la Falla de l'Avinguda, ara aquesta setmana Ramon i Cajal està fent la seva setmana cultural que és molt famosa i anem tota la setmana. Ahir vàrem anar també a la setmana cultural d'Antoni Pardo, també vam anar a la de Poblenou, la veritat és que... Estan fent moltes activitats culturals. Pensa, molta gent te diu falles, els falleros i tal, pensa que falles són una setmana, les falles són tot l'any. No, tot l'any. Tu ho sabràs millor que ningú, però sobretot al final són associacions culturals que generen aquesta cultura general al llarg de tot l'any. Tot és una sèrie d'activitats. Per a mi el que més m'interessa, jo vaig a ser més cotilla, és la Maria Jesús persona. Esta xiqueta, perquè per mi és una xiqueta joveneta, bulles o no, guapetona i tal, que està així, s'ha ficat així davant de les càmeres amb nosaltres i sobretot, Maria Jesús, a nivell personal, com eres a nivell personal? Jo veig que eres una persona molt pròxima, molt propera a la gent i sobretot com us interessa, el més cotilla sempre que ens interessa a tots i tal, tens parella, no tens parella,
estàs estudiant, estàs treballant, quines dificultats has trobat, perquè moltes vegades sí que és de veres que s'ha parlat en Torrent i aquestes coses no passa, però en València ens ha passat moltes vegades el debat de falles majors de més de 30 anys, no? Te diuen, clar, és que el problema és que si no estan estudiant i estan treballant, sempre la problemàtica que tenim tots els fallers de quan estem treballant de què fem? Com compaginem aquest món i tal. Entonces, que mos contes un poquet. Sí, clar, no tinc problema. Jo tinc 25 anys, la veritat és que... Molt ben portats. Sí, soc jove, però he estudiat psicologia i la veritat és que vaig tindre molta sort perquè jo quan vaig acabar vaig decidir que volia treballar, estava un poquet cansada ja d'estudiar sempre i la veritat és que vaig tindre molta sort, en seguida vaig entrar en el lloc on estic treballant ara. Sí que és cert que al principi comenci com a becària i de seguida vaig passar allà a consultora i ja porto quasi 3 anys com a consultora en una empresa de treball temporal i la veritat és que ho estava comentant abans en Jessica que tinc molta sort, la meva jefa també és fallera, entenen un poquet el món de les falles i des del primer moment jo li vaig plantear la meva situació, li vaig dir que me presentava d'acord, que tenia possibilitats d'eixir i sempre parlant se pot arribar a un acord. La veritat és que jo tinc molta flexibilitat en el meu horari i la veritat és que fins ara no he tingut cap problema. Sí que és cert que ja des d'esta setmana ja comencen les vacances, sí, perquè ja se complica, ja els actes també són de matí i ja és un poquet més complicat i tampoc vull estar entrant i eixint del treball, doncs preferís agafar-me vacances i... Sí, des d'ací de totes formes demanem a les empreses i les empreses que vulguis o no, clar, el col·lectiu faller dona molt de treball, perquè el col·lectiu faller no solament pensa moltes vegades en els artistes fallers, és que n'hi ha floristes rares, n'hi ha inventaristes, n'hi ha empreses de carpes, n'hi ha una fotracà de gent que moltes vegades la gent, quan se vol clavar en els fallers, diu, és que les falles es donen molt per cul. Doncs si no en donen per cul, els fallers, jo soc president de falla i ho sé, però també tota la quantitat de diners que portem a les arques públiques d'un ajuntament, de molts puestos, a mi me fa molta gràcia quan la gent intenta recriminar a vegades el tema faller, és que els petardos, és que tal, sí, però jo em vull quedar sobretot en que, i el que la gent no sap, en que quan vas a buscar una empresa de carpa i resulta que te venen de Jaén perquè totes les empreses de carpes en la Comunitat Valenciana estan ocupades, la quantitat de diners i de treball que estem donant, doncs moltes vegades n'hi ha que tindre aquest enteniment també de dir, senyors, així falles, la setmana fallera són 4 dies, sempre, vulguem o no, donem alguna problemàtica per el tema de l'aparcament, del tema de la carpa, del tema... Se tallen carrers... És normal, s'entén la gent que no és fallera. Tenim que entendre-lo. Entonces, què mos diu la representant del món faller torrentí, sobretot a la gent, i sobretot convida a tot el món, fes la teva crida particular en la tele. El millor és que se unisquen a l'enemic, no? Ja, si no pot ser ell... És que se unisquen a l'enemic. No, sí que és cert que és un tema un poc complicat, sobretot per a la gent que no és fallera, però sí que és cert que també és la festa que representa la comunitat i tenen que entendre almenys la setmana de falles que la ciutat que es col·lapsa, és normal. Entonces, els falles també per la nostra part, intentar sobretot els dies que potser no són la setmana gran, intentar un poc minimitzar, obstruir els talls, però tenen que entendre això i també un poc les empreses valencianes fomentar la nostra festa, que per això és nostra. Penseu a nivell faller i a nivell empresarial sobretot que esta és la segona, a més l'any passat se va fer a nivell mundial una sèrie d'enquestes en un portal de viatges i resulta que va ser escollida a les falles, no solament de València sinó de totes les localitats, com la segona festa més important del món. La grandea d'esta festa és que no solament se celebra en la ciutat de València, sinó que se celebra, inclús a vegades jo he viscut algun any també una mascletà que no té res que envejar la mascletà de Torrent o una mascletà de l'Ajuntament de València. Te puc dir que n'hi ha vora 2.500 comissions falleres, d'elles a soles n'hi ha 385, si no me'n recordo mal, de la ciutat de València. Tot el demés és quantitat de fora. I són a vegades les falles dels pobles, ciutat de Torrent en aquest cas, són quasi més importants perquè manegen més a la gent
I la gran idea, sobretot, és que tu vas a una altra festa, a nivell, i tu hauràs anat, a nivell d'Andalusia, a nivell d'altres localitats a nivell de l'estat espanyol, i és un barri, dos barris. Així lo bo és que qualsevol barri, el barri més pobre, més de persones treballadores, el barri més elitista, tots els barris tenen festa. Això és fonamental. En la cultura mediterrània és el que ne té. N'hi ha que dir que en Torrent se viu també se viu a un nivell molt gran. Tu pas que per on passes el carrer n'hi ha falla, se veu harmonia, se veu... se veuen llums per la nit, fan paelles, vull dir, és com la música pel carrer, vull dir, és un ambient, una alegria que desborda, i jo crec que això a la gent, jo no crec que a veure, te pot molestar, però jo crec que la gent deixa al carrer a veure les falles, ja gaudir també dels monuments, dels xurros, i de tot, del xocolate, de les verbenes, de tot. Per això dic que el que veig que li molesta és que s'unisca amb nosaltres i que no hi ha res que fer. I després jo volia preguntar-li un poc per Alexia també, que em dic que està maleta, que no ha pogut vindre, i enviem un beset molt gran de Susi, a veure si pot vindre a la redacció i li fem l'entrevista quan estigui millor. Entonces volia que me contàs un poquit com ha sigut l'any en Alexia i com se veu. Molt bé, bueno, no sé si la coneixeu, però és un terratrèmol, és encantadora i la seva personalitat és desbordant d'estar en ella, i si estigués així estarà parlant més que jo segur. I molt bé, la veritat és que és una xiqueta que des del primer moment va cautivar al jurat des de la meva perspectiva, i la veritat és que estic molt contenta, molt divertida, i sempre fica el toque d'humor, inclús en els moments un poquet més difícils, quan estàs més cansada, sobretot les majors, i també és una xiqueta que fa molta unió en la seva cort, i això se nota i se valora un munt. I a la teua cort, com va resultar l'any? Molt bé, també. Sí que és cert que nosaltres som més poquetes i ja se coneixíem abans, exceptuant Aixial, però la veritat és que superbé, i igual, jo des d'ací convide a tot el món a que la cort participi més, perquè sí que és la veritat que moltes vegades jo vaig a soles i el seu suport per a mi és indispensable. Si no estiguen en elles, jo a soles no podria en tot. Això diu molt de tu. A més, és que el vínculo emocional que se crea, al final són com a germanes, com a amigues i tal, i moltes vegades passen la falla major i falla major infantil, que són com la germana major i la germana xicoteta. Molt bé, molt bé. Hi ha que dir també que Castillejo és el nou cosechal de festes, perquè Africo va dimitir per entrar a punt. I volia preguntar-li com ho diu, perquè se li ha vingut un poc damunt, que ja estàvem ja en falles, a portes de falles, i volia preguntar-li jo a Maria Jesús, tu has tingut més tracte en ell com... Sí, la veritat és que per a nosaltres va ser una sorpresa, tal volta estem en un núvol d'actes i no ens enterem de res, però la veritat és una sorpresa, una llàstima, perquè Alfred la veritat és que té una personalitat increïble i se notava un munt que era molt cerca junto a la gent, però ell també estava lluitant des de fa molt de temps per arribar on està, i des d'ací donar-li les gràcies per tot el suport que ha suposat per a Torrent com per a la Junta local. I Castillejo la veritat és que és un encant i té moltes ganes, molta il·lusió, i estic segura que també ho ha fet molt bé. És cert que Alfred ha ficat el llistó molt alt. A més, és l'any, pareix que és l'any de la seguretat, perquè en Torrent de moment teniu molta sort, perquè en València és un caos monumental. Si aneu a anar a una mascleta en València, vos dic, aneu 3 hores abans, perquè si no serà impossible entrar a la plaça de l'Ajuntament, és un fer la mà. I pareix que ens ha vingut a tots el tema de la seguretat. La part positiva és que, a més, com era el responsable de seguretat, aquestes coses les portarà prou millor. Falta parlar amb ell, tinc d'entrevistar-me amb ell, que ens conté si este any va ser la coordinació diferent, si va ser... De totes formes, per lo que veig, joven, aunque sobradamente preparada, serà la que li diga realment al regidor... Jo l'he pensat, tu has pensat en donar algun consell? Abogue, perquè les falles majors vos involucreu després també un poquet en la Junta local, perquè millor que vosaltres no sap ningú el que patiu, perquè patiu moltes vegades, això és molt bonic estar així, però per estar així haurà de un canaràs a casa, vestir-se, estar soportant-nos a nosaltres i a molts més i tal, i aquests pesats que m'estan dient.
pues lo mateix, i gràcies per la teva paciència. Convidamos a fruir aquestes falles que a vegades no són tan conegudes però se veuen tan intensament o més que les falles de la ciutat de València. Sí, la veritat és que una anècdota que m'agradaria contar és que jo tinc una amiga, molta amiga meua, que ja és fallera de València i sempre ella viu a Torrent i la convidaven a la meva comissió i sempre mos ha dit que té molta enveja perquè la veritat és que a Torrent hi ha un ambient faller extraordinari i tot el món que coneix Torrent després no vol tornar a València. Sí, no, a veure, òbviament València és el cap i casal, com tu has dit, però sí que és cert que jo convido a tot el món a que vinga a Torrent perquè no tenim res que no hi hagi a València. Tenim 2 dies d'ofrena, tenim mascletaes, tenim el trallat de la Verge, que és un acte molt xulo que solament es fa així a Torrent. Tenim també entrega de premis, moltíssim ambient faller, totes les comissions estan obertes a tot el món que vulgui vindre a veure tots els monuments, perquè també tenim secció especial, secció primera, segona, tercera. Res que envejar en la ciutat de Torrent, perquè les falles són igual de monumentals o més que en la ciutat de València i n'hi ha molta més competència en tot. Jo al·lucine perquè dius, les falles... Pues això, que vos esperem a tots en els braços oberts i que Torrent està en falles i que de veres que vingueu perquè no se n'heu arrepentit. Moltíssimes gràcies al diari Nou Horta, Nou Torrentí, la Jessica Medina, que és la nostra experta de falles així en Torrent i la nostra experta en Torrent, i sobretot que fruïsques esta setmana a tope perquè passa molt ràpida, ja t'ho dic jo, i tota la vida te vas a recordar d'això. En Punt Televisió, València en tu mano.